bon dia, un bon dia. Una vida dura. Avui us portem aquí a Montjuïc. El que veiem aquí serà el fruit d'una gran transformació urbana que viurà Barcelona els propers anys. Això és una cosa possible, el ser capaços de fer una transformació en aquest indret, una transformació que millorarà la relació de la muntanya de Montjuïc, el port i la ciutat, els barris de la Marina i els barris de la Zona Franca, una transformació que necessita per fer-la una cosa bàsica, que és l'ampliació de la ronda del litoral. Hem firmat aquestes últimes setmanes un acord amb el Ministeri de Foment per ampliar la ronda litoral actual i el trasllat de les infraestructures ferroviàries. Comprem el tram ferroviari del Morrot. Això és molt important perquè aquesta transformació permetrà connectar el paral·lel amb la Zona Franca pel litoral amb un nou passeig que volem que sigui un passeig per les persones, un passeig compartit entre el port, la ciutat, un passeig que tindrà usos econòmics, docents, usos cívics, un lloc on es creï indústria nàutica, oficines, formació, recerca i, al final, més llocs de treball. Es calcula que les últimes transformacions que s'han produït a la Marina del Port Vell i a la Marina Vela han creat 500 nous llocs de treball vinculats al clúster nàutic l'últim any. Convocarem concursos d'arquitectura per definir com ha de ser el nou espai i posarem la primera pedra al proper mandat, seguint el model del concurs que hem fet amb la plaça de les Glòries, impulsant, per exemple, la creació de nous accessos al castell de Montjuïc des del Morrot. Hem de fer que això sigui permeable. No pot ser que això sigui un mur. I això ho podem fer. El proper mandat també nosaltres remodelarem el passeig de la Zona Franca, convertint-lo en un dels eixos cívics i verds més importants de la ciutat de Barcelona. I continuem treballant i exigint a la Generalitat que la línia 9 del metro arribi a la Zona Franca. És obligatori fer-hi arribar la línia 9 del metro. Això dona força a tot aquest conjunt. Te n'adones de la potència grandíssima que té això.